Hola de nou. Benvinguts a tots i a totes a una nova entrada del canal. Avui us parlaré de l'Allium sativum, all o all roig, que és una hortalissa de la família de les liliàcies. Té un bulb arrodonit i comestible anomenat cabessa, compost de nombroses unitats anomenades grans. Els usos medicinals aprovats per la Comissió Europea del Ministeri de Sanitat alemany és per l'arterioesclerosi i per l'epidèmia i hipertensió arterial. Tradicionalment s'ha fet servir en casos de bronquitis, aerofàgia, dispèpsia, espasmes abdominals, amenorrea o diabetis. Típicament s'ha fet servir pel tractament de durícies, berrugues, otitis, artritis, artràlgia, neuràlgia o ciàtica. També s'utilitza com a condiment alimentari. Curiosament, els egipcis ja el feien servir com un remei pels dolors i els grecs feien menjar un all cru als atletes abans de cada competició, ja que el consideraven com una font de fortalesa física. Així mateix, es va fer servir contra la pesta i també durant les dues guerres mundials pel tractament de ferides, còlera o tifus. Actualment, l'all té una àmplia utilització farmacològica. És hipolipemiant, vasodilatador perifèric, antihipertensiu, antiagregant plaquetari, hipoglucemiant, antibiòtic i antisèptic general, estimulant de les defenses, anticancerigen, vermífug, tonificant i depuratiu i desintoxicant. La toxicitat de l'all és molt escassa. L'ús de l'all en dosis elevades, especialment cru o en extractes, està desaconsellat en casos d'hemorràgia, ja sigui de causa traumàtica, per ferides, accidents, etc., o menstrual, en regles abundants. Així doncs, degut a la seva acció anticoagulant, dosis altes d'all poden perllongar les hemorràgies i dificultar els processos de coagulació. Així mateix, la seva ingestió continuada i abusiva, habitualment més de 3 o 4 grans al dia, pot provocar una certa irritació de l'estómac i així originar dolors abdominals, nàusees, vòmits, diarrees, etc. Pot també generar aquests mateixos efectes en persones que ingereixen l'all tenint l'estómac buit. No s'aconsella la ingestió durant la lactància, ja que els sulfòsids poden accedir a la llet materna i conferir un sabor desagradable, però no es coneix en detall com afecta la seva ingestió en els nens. Ha estat demostrat que l'all pot generar de tant en tant reaccions al·lèrgiques en atacs d'asma o en dermatitis, després d'haver inhalat la droga. D'altra banda, moltes persones consideren un inconvenient el típic alè d'all, ja que sovint provoca malestar, tant per la persona que l'ha ingerit com per les persones del voltant. I fins aquí, doncs, l'entrada d'avui. Us espero en properes entrades i gràcies per la difusió. Fins aviat. Adeu.